serà l'última cantada d'aquest estiu. Som a finals d'agost i volem agrair molt i molt la vostra persistència, la vostra fidelitat, que heu volgut ser en aquesta plaça durant tots els dilluns d'aquest estiu, a pesar de totes les calors que ens ha fet i a pesar de totes les onades i vingudes i obligacions diverses. Gràcies per ser-hi cada dilluns. Gràcies també per haver-hi sigut un diumenge a la tarda amb què molts de vosaltres vau voler estar a Lledoners, on ja sabeu que vam anar recentment. Ara entrarem al setembre i serà segurament un setembre que comença farcit de coses. Després els cantaires i el Jaume ens ho explicaran detalladament i millor. Jo només vull dir aquí que començarem amb aquesta pujada a la Seu Vella que han organitzat cantaires el dilluns dia 3. És un començament, diria jo, fulgurant per a les nostres cantades. La farem a dalt a la Porta dels Apòstols. L'altre dilluns, que serà el vespre de l'11 de setembre, tornarem a cantar a la Seu Vella perquè coincidirà amb la marxa de torxes. Ara ja us convido a tots els que vulgueu a participar-hi. La tornarem a fer un any més, dilluns dia 10, i acabarem cantant a dalt a la Seu Vella tots nosaltres. També entremig hi haurà un sopar groc que organitzem també a la Seu Vella. Us animo a apuntar-vos a la seu de l'ANC o a la seu d'Òmnium, agafar tíquets, animeu-vos, apunteu-vos, perquè, com veieu, estem disposats a continuar fent moltíssima feina al setembre, a l'octubre i en els mesos que vinguin. Gràcies a tots i endavant. Hola. Bon vespre. Bon vespre a tothom. Gràcies per ser-hi un cop més. Un moment de silenci o de menys remor, perquè cal parar orella. Escolteu. Són quatre frases, les heu de trobar en tot cas al mòbil, no són al cançoner. Les heu de trobar en tot cas al mòbil, però en qualsevol cas són molt senzilles. Primera frase. Joaquim, Dolors i Raül. Vinga. Joaquim, Jordi, Carme, Josep i Oriol. Jordi, Carme, Josep i Oriol. Som propostre malgrat els barrots. Som propostre malgrat els barrots. Un sol crit i és llibertat. Un sol crit. Començat avui una mica diferent per significar que justament aquesta és la quarantena cantada que fem a la plaça Pairia. Per posar de relleu aquesta colossal ignomínia, aquesta farsa judicial, aquesta injustícia clamorosa
que manté preses de manera preventiva persones honestes, demòcrates, cíviques i pacífiques. També avui volem posar en valor la perseverança en la defensa de la justícia, en la defensa de la llibertat dels presos i les preses polítics, en el lliure retorn de totes les que són a l'exili. Volem posar en valor, dic, la perseverança de totes i tots els que ens venim reunint setmanalment en aquesta plaça en defensa de la llibertat, de la justícia i de la pau. Moltes gràcies per ser-hi sempre. La cançó que... Bé, no és ben bé ni una cançó, aquesta balada que un company d'aquí a la plaça ha titulat Balada dels bons companys, el Joan Ramon Boixadera, autor d'altres textos adaptats, per altra banda, doncs aquesta balada, amb aquesta balada hem començat avui d'una manera diferent per significar aquest punt de no retorn, diríem, en què ens mantindrem fidels demanant la llibertat dels presos i de les preses polítics. Ara l'hem fet així una mica tall d'assaig, a l'acabar la cantada la tornarem a fer i una mica diferent, perquè buscarem un efecte sonor, de manera que, com que és molt senzill, són quatre frases, els diferents grups en què ens dividirem aquí a la plaça es vagin afegint a poc, fins que els fonaments d'aquesta plaça tremolin. Esteu d'acord? Doncs més endavant hi tornarem. Thank you.
i que l'estat miserable li ha atorgat aquests dies dues hores de permís per visitar-la. Per tu, Dolors, no venim als sopars dels dimarts davant la presó a prop de Figueres, però t'enviem una versada molt gran des de Lleida i aquesta cançó, Laura. Llavors,
llavors, per acabar, l'últim out peirot el farem tres vegades, la primera vegada lenta, la segona mitjana i la tercera una mica accelerada. I seu la flor. Esperança. El cavaller vetlla les armes amb la fe de la victòria. Se li fa llarga la nit, l'angunieja la vigília, guaitant el sol del matí, quan tindrà lloc la contesa. També espera el nostre poble, com al temple el cavaller. Té confiança en l'honor dels líders empresonats, en que el judici en capella sigui digne i respectable,
i s'acabin les mentides d'un estat alienat. No aniran a defensar-se, sinó a culpar les injúries dels que els han encarcerat, d'aquells que, desbordats d'odi, els voldrien sentenciar per inexistents delictes. No ho podem pas consentir. Hem d'omplir carrers i places amb el nostre símbol groc fins que la dignitat venci i siguin alliberats. Companys. Aquest cartell de la Carme Forcadell li demanaríem que se situés una mica cap a la seva dreta, més o menys al mig de la plaça, i així podrem fer uns quadrants, d'acord? Això. Per tant, hem dit abans que faríem una mena de cosa per aconseguir un efecte sonor, recordeu? Ah. Doncs ho anem a provar. De manera que començaran els instruments melòdics de cantaires de Ponent. Continuaran els instruments harmònics, s'hi afegiran, vull dir, de cantaires de Ponent. S'hi afegirà la percussió. S'hi afegiran les veus de cantaires de Ponent. S'hi afegirà, atenció, el quadrant número 1. El quadrant número 1 serà el que està davant del cartell i a tocar de l'Ajuntament. Sí? Val? Quadrant número 2. El que està darrere del cartell i tocant a la paret de l'Ajuntament. Quadrant número 3, el que està davant del cartell tocant la farmàcia, diguem, bueno, a aquest costat. Quadrant 4, darrere el cartell, sí? I lateral com als camps de futbol, aquest lateral d'aquí serà l'últim d'entrar. Serà el quadrant número 5, sí? Si sumeu, dona 9, una vegada per cada pres i per cada presa. Thank you.
tothom ha entrat quan li tocava, tothom. El cas és que al final hi érem totes. Bé, doncs, de cara al dilluns vinent, dia 3 de setembre, en què muntarem la cadena humana a Lleida. No tant de Lleida com a Lleida, perquè esperem que vingui gent de tot arreu. Si més no, del voltant. Doncs, cosa a tenir en compte, és molt important ser a 8:15 del vespre al lloc de la cadena que hagueu triat o que us hagi correspost en funció del tiquet que la setmana passada es va repartir. Seria interessant que cadascú, a la mesura del possible, anés al lloc del color que li va correspondre en aquell moment. Més que res per assegurar gent a tots els trams. Si algú, pel que sigui, no pot anar a aquell tram que li correspondria, no hi ha cap pega perquè vagi a un altre, d'acord? Però, a la mesura del possible, assegurar això, un mínim de gent nostra, per dir així, a cadascun dels trams. D'acord amb aquest tema? Per tant, a 8:15, cadascú, cada mochuelo, a su olivo, diguem. Cadascú al seu tram, val? Per tant, aquí a Plaça Feiria no cal venir. No cal venir, excepte aquells que formen part del tram 1. Els que són del tram 1, sí, perquè si no el tram 1 no podria engegar la cadena, d'acord? Per tant, els que són del tram 1 aquí, i la resta de gent, la resta de persones, cadascú al seu tram, val? Llavors, cap a 8:15, donem el tret de sortida, començaran a córrer, a passar de mà en mà els cartells, que són els que doncs, hem de fer arribar fins a la Porta dels Apòstols, i a mesura que passen els cartells per les vostres mans, doncs aneu desmuntant la cadena i aneu pujant cap dalt al turó de la Seu Vella. Vale? Està entès? Sí. Molt bé. Recomanem de portar el mòbil per si convé fer alguna cosa amb la seva llum o, en fi, o hi ha algun lloc de fosc, etc. Portar el mòbil i a cada tram hi haurà persones identificades amb armilles d'aquestes dels cotxes, aquestes armilles grogues, que donaran indicacions si algú doncs, arriba una mica tard, una mica despistat o el que sigui. En tot cas, és també bo que digueu a la gent que no cal fer cap mena d'inscripció per participar-hi, perquè això ho estan preguntant la gent. M'he d'inscriure en algun lloc? No cal. Si no tens un tiquet, doncs un paperet d'aquells de colors, doncs ves al tram que vulguis. Si vols caminar més, vens aquí al tram 1, si no tant al mig i si no a dalt de tot. D'acord? Doncs ja està. Hi ha alguna pregunta? Veig que no, molt bé. I a dalt cantarem, evidentment. Farem la cantada una miqueta més curta, perquè l'hora de començar serà cap a 8:45 més o menys. Per tant, la farem una mica més curta. Sí? Doncs ja està.